Doncs avui tenim el plaer de saludar a la Olivia Mandel. Olivia, molt bon dia, bona tarda. Depèn de quan la gent es connecti. Com estàs? Molt bé, i moltíssimes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Em fa moltíssima il·lusió. A nosaltres també, i especialment perquè l'Olivia és un referent. Per qui no la conegui, en primer lloc, definim-la una miqueta. Defineix-te tu, però només us diré quatre coses i quatre pinzellades, i és que ella, de molt jove, ja va començar, diguem-ne, a conscienciar la gent o intentar fer-ho a través de, bé, creant un artilugi per recollir plàstics, per exemple, del mar, que ara ens definiràs. També ha tirat endavant una campanya per intentar posar fi als delfinaris, en aquest cas a l'estat espanyol, i és ambaixadora no només també del Pacte Europeu pel Clima, sinó també de l'Institut Jane Goodall, no? No és poca coseta, eh? No, bueno, jo em considero una persona que adora la natura, els animals. A part de totes les coses que has dit, també soc ambaixadora de Wild Foundation i de WAP, World Animal Protection Internacional. Bueno, i a mi sempre m'han encantat tots els animals, m'ha encantat anar a la natura amb els meus pares, amb el meu germà, descobrir, mirar i bàsicament estar envoltada de pau, no? Que és el que passa quan estem a la natura i mirem al voltant i és tot plantes, si estàs al bosc i arbres, però si estàs al mar és com silenci quan estàs sota el mar i em transmet una pau que, bueno, m'encanta. El mar és un dels teus grans referents, no? Potser vas començar per aquí. Sí. Jo he crescut al mar i és una sort increïble. I clar, jo és una cosa que m'he acostumat a viure amb el mar, però per la gent que no, és algo al·lucinant, perquè sota el mar hi ha... És un món completament diferent. Jo que bussejo... m'apassiona, perquè cada vegada que baixo veig coses diferents, animals completament diferents, plantes diferents, i tan, tot tan colorit, i llavors penso, i si hi ha aquesta meravella sota el mar, que al final és la font de la nostra vida, no? Perquè expulsa l'oxigen que nosaltres respirem, per què l'estem destrossant? Per què no el cuidem més? Clar, els oceans al final són grans desconeguts, no? I tu, bueno, segurament sabràs molt més que jo en això. Pues absorben el CO2, no? I el transformen en oxigen i al final nosaltres respirem oxigen i sense el mar no podríem viure. Llavors per això lluito per, pues, per intentar poquet a poquet pues, anar com salvant-lo, no? Olivia, tu ets molt jove, has aconseguit molt. Nosaltres insistim, especialment des de la Fundació Terra, amb l'emergència climàtica, és a dir, tot el que això comporta. I el mar, evidentment, és una gran part. També tenim i hem tractat moltes vegades aquest tema. Però hi ha molta gent que neix una mica amb aquesta consciència o amb aquest amor a la natura, però que, evidentment, no ha pogut aconseguir tot el que tu, no, ja tan jove, ha aconseguit. Explica'ns pas a pas. A veure, el primer va ser el Jelly Cleaner. Què és el Jelly Cleaner? És un utensili fet amb materials reciclats que tothom té a casa. Són ampolles reciclades de plàstic que normalment demano als restaurants del meu barri o als amics familiars i així les reutilitzo. I també són mitges meves velles de ballet. Serveix per netejar microplàstics de la superfície del mar, però també serveix per netejar la superfície del riu, del llac. I bàsicament la pots cordar en un paddle surf, a un caiac, inclús al teu canyell o al turmell, mentre que nades, i ella va fent el seu treball. I clar, jo el primer cop que vaig provar la Jelly Cleaner vaig pensava, no sé què agafaré, però quan vaig donar la volta a les mitges, ja vaig veure dos boles com negres, i pensava, però... que d'això són algues o què és? I em vaig adonar fent, buscant a internet que eren els microplàstics acumulats. Llavors, sembla poc el que recull amb la Jelly Cleaner, però en veritat és un monton, perquè, per exemple, en una recollida de platja que fem,
Un any vam treure només en una hora més de 556 grams de microplàstics. En una que hora, per una hora utilitzant el vessant, aquest sí. aparell. Sí, i sembla poc, però clar, els microplàstics són superpetits, llavors no pesen res, quasi. Llavors, és una barbaritat. I, bueno, la Gillette Cleaner em vaig inspirar després de tornar d'una exposició a Nova York sobre l'impacte del canvi climàtic, on, bueno, joves artistes pues, anaven representant amb diferents medis, fotos, pintura, etc., què significava el país del canvi climàtic i què estava passant al planeta. I, bueno, jo sempre dic que la Gillette Cleaner no és un artilugi d'enginyeria, sinó és algú que tothom pot fer a casa i no només recull, perquè al final també consciència, perquè jo crec que és la part més important. Quan vaig a la platja amb la Gillette Cleaner, la gent em mira amb una cara super rara i em diu, però què és això? I jo a explicar-li què és la Gillette Cleaner, la seva funció, i també aprofito a conscienciar una mica sobre la situació real dels mars avui en dia, pues ja estic conscienciant. I si aquesta persona pensa, ostres, pues jo també vull fer alguna cosa, i li explica a la seva família, als seus amics, pues estem creant una cadena de consciència. Clar, perquè és el que anava a dir, deus passar més estona explicant, no?, el que fas quan vas a la platja amb aquest aparell, però òbviament sí. De vegades que recollint, no?, però és una mica la idea, perquè és clar, evidentment que no recolliràs tota la quantitat de plàstics i microplàstics que hi ha en el global de l'oceà, però sí que pots contribuir d'aquesta petita manera i també doncs, fer aquesta exposició. No? La gent com reacciona, quan, per exemple, quan ho expliques? Bueno, a vegades hi ha de tot, però normalment es queden com en xoc perquè pensen, ostres, jo no sabia que podia haver tants plàstics o tants microplàstics al mar, perquè jo m'he trobat moltes vegades a gent que no estava tan conscienciada del problema que tenim als nostres mars, i jo a l'explicar-los, pues, m'obren els ulls pensant, i perquè jo no m'he enterat d'això. Llavors, bueno, jo crec que molta gent pues, passa, no?, de veure realment els problemes que hi ha en el mar, però també hi ha gent, m'he trobat poca, que passen del que els dic, o a vegades em felicita i em diuen sí, ho estàs fent molt bé, però després no fan res. No venen a netejar, ni ajuden, ni res, però per una altra banda, hi ha moltíssimes persones que sí que es volen implicar, sí que volen fer alguna cosa, i és poc a poc, i encara ens queda moltíssima feina per conscienciar, però si qui estigui escoltant, si vol fer la Gillette Cleaner, tinc un pas a pas al meu YouTube i us recomano molt que ho feu, perquè a l'estiu no costa res anar amb el paddle surf o el kayak o nedar amb la Gillette Cleaner, i a més estàs ajudant al mar. Doncs mira, ja que hi som, Olivia, recorda'ns també, digue-li a la gent, exactament, perquè tu, evidentment, difons tota aquesta tasca que fas, exactament on pot consultar, en aquest cas, aquest com tutorial, no?, d'instruccions per construir aquesta Gillette Cleaner, i també totes les altres coses que vas fent, on et poden trobar. Bueno, a YouTube em dic Olivia Mandel, allà podeu trobar el vídeo de pas a pas de com fer la Gillette Cleaner, a més d'altres coses. També tinc Instagram, em dic igual, Olivia Mandel, el Twitter també igual, i tinc una web que és Olivia Mandle, és MANDLE.com. mandle.com. Allà també hi treus tota aquesta activitat i expliques una mica tots aquests passos que has anat fent i que ara intentem desgranar també. Pas a pas, és difícil fer-ho tot, però almenys pas a pas. Un altre dels passos, i relacionat amb el mar, és com deia, no?, aquesta petició que vas començar amb 12 anys perquè s'acabin els delfinaris, en aquest cas a l'estat espanyol. Moltes vegades relacionem, no?, o separem el que són animals, o en aquest cas tracte i respecte cap als animals, del que és el benestar de la natura, el respecte pels hàbitats, etc etc. Però és que una cosa va amb l'altra, i això és una altra de les coses que la gent també ha d'entendre, no? Aquesta campanya tu la comences amb 12 anys i ja aconsegueixes bastantes signatures. Sí, bueno,
Abans d'aquesta campanya que tinc actualment, no és País para Delfines, que porto la sudadera, Veiem-la, veiem-la bé. vaig llançar una primera campanya demanant al Zoo de Barcelona i a l'Ajuntament que traslladessin els tres dofins que quedaven al zoo a un santuari marí. El mateix estiu, amb més de 56.000 firmes, es van traslladar, però no a un santuari marí, sinó a un altre zoo, a Atenes, Grècia. I, òbviament, com deus imaginar, estava molt frustrada, molt decepcionada, però vaig aconseguir moltíssimes forces per llançar una campanya que, òbviament, és més ambiciosa, però més necessària, que és aquesta, No és País para Delfines, on actualment tinc més de 140.000 firmes. I, bueno, per una banda, doncs, tinc aquesta campanya on recullo firmes a la plataforma change.org, que, sisplau, tots els que esteu escoltant, signeu-la. I, per una altra banda, he creat un manifesto on demano a científics i organitzacions vinculades al medi marí i als cetacis, a nivell internacional o també espanyols, que signin aquest manifesto. I, bueno... Hem de dir que els que no la signeu, nosaltres enviarem gent a casa, també ens dediquem a això, eh? És a dir, signeu-la, si no hi haurà amenaces. No és País per Filipines, a través de Change.org també ho podeu fer per donar suport a aquesta campanya, una campanya que Olivia, almenys el 2020, ja va tenir suport al Senat espanyol, almenys de 4 senadors, i que està esperant, no? Sí. Bueno, jo treballo molt, m'han estat ajudant molt aquests senadors i bueno, espero poder anar al Parlament aquest any, però jo crec que està molt, molt complicat perquè, bueno, per una banda, la llei de protecció animal, jo crec que hauria de tenir en compte la meva campanya, no? Perquè els dofins també són éssers vius, també es mereixen la llibertat. I, bueno, tot i que vaig aconseguir que registrés una moció de llei al Senat, jo crec que ara està tot molt aturat. Durant aquest mes de gener, pues, no hi ha com hagut feina que diguem al Congrés, però jo crec que al febrer ja tinc la meva primera reunió amb la senyora Cristina Narbona, que és la vicepresidenta del Senat, i els altres senadors que també m'apoyen. Però, bueno, jo seguiré lluitant i cada dia i un muntó. Però, bueno, jo crec que al final és possible, perquè hi ha un munt d'altres països, com el nostre veí a França, que crec que va ser... Sí, l'any passat van passar una llei similar a la que estic demanant jo i ara ja no hi ha dofins en cautiveri a França, perquè, de fet, els dofins que hi havia a França es van traslladar aquí, a Espanya, que és la major presó de dofins a tota Europa i el sisè país a nivell mundial amb més dofins en cautiveri. Llavors, és una vergonya. És una vergonya i per això estic lluitant, perquè necessitem que els dofins, que són éssers increïbles, que jo de gran vull estudiar-los en llibertat, òbviament, perquè jo crec que hi ha un munt de coses que encara no sabem d'ells, vull aprendre d'ells, perquè jo crec que tenen un munt de coses per ensenyar-nos. Mira, precisament un dels animals més desconeguts, perquè és molt difícil d'estudiar-lo, és el zífid de Cuvier, que és un tipus de dofí que fa immersions de més de 30 minuts i que, per tant, a més, els científics els porta bojos perquè desconeixen i és molt difícil trobar-lo, no? Són animals, com dius, meravellosos, són animals, els cetacis, mamífers marins, que a més fan una gran tasca com a depredadors, com a cap de l'ecosistema, en aquest cas, pel mar, i que, per tant, no només és el respecte i el seu benestar, sinó que també és una qüestió ecosistèmica. De tota manera, Olivia, com dius, hi ha països que ja han prosperat en aquest tema, i, per exemple, Barcelona, el 2018, es va declarar ciutat lliure de cetacis, com a mínim va fer aquesta declaració més institucional. Tot això, i aquests senadors, aquesta moció que hauria de prosperar en el marc de l'aprovació d'aquesta llei que tu fas referència, que és la llei marc estatal de benestar dels animals, com tu fas això? Perquè ha de ser un continu de,
de correus electrònics i anar darrere de la gent. Sí, hi ha moltíssima feina, un munt de correus i perseguint i perseguint i perseguint perquè tenen un munt de feina ells també. I si no persegueixo amb correus, doncs jo crec que no m'haguessin fet cas en un principi. I tampoc és fàcil que em facin cas. Al final sóc una nena de 15 anys, no sóc científica ni biòloga ni res, llavors, bueno, però jo segueixo lluitant i, sobretot, no tinc ni idea de lleis, per això els estic demanant ajuda i els meus pares són de lletres. I, bueno, jo llegeixo un montón per culturitzar-me i per intentar saber una mica més i esbrinar, no?, el que m'expliquen ells també, i perquè hi ha moltes vegades que no entenc algunes coses, però bueno, al final estem al segle XXI. O sigui, el cautiveri ja no té lloc avui en dia. Un dels grans projectes que tens també en ment, i això és com un somni projectat, és el SUA. Explica'ns què és el SUA. Des de petita sempre he volgut ser biòloga marina i estudiar els dofins, però els cetacis en general. I sempre he tingut un somni d'obrir un santuari marí a la Costa Brava. Es diu SUA, que són les inicials de Save Us All, perquè si no salvem els animals, si no els ajudem a que no s'extingeixin, al final nosaltres, si ells no viuen, nosaltres tampoc. Llavors, per això els hem de salvar, els hem d'ajudar. I és el meu somni i espero que un dia es pugui fer realitat. Tot i que, bueno, al final jo crec que els santuaris marins no haurien d'existir, no? Perquè si en un principi no hi haguessin dofins en cautiveri, aquests llocs no serien necessaris, no? Llavors, espero que en un futur no ho siguin perquè d'Espanya i més llocs ja no tinguin ni dofins ni cetacis en cautiveri. I espero que la llei que estic perseguint pues contribueixi no només als cetacis en cautiveri, sinó que a tots els animals en cautiveri, perquè jo lluito pels dofins, però també hi ha altres animals que avui en dia estan en una presó. Són esclaus, no? I només per nostre oci. Deixa'm recordar que parlem amb l'Olivia Mandel, per qui hagi desconnectat almenys el vídeo, que som la gent de la Fundació Terra. És activista, amant del mar, amant dels animals, ha portat a terme diverses iniciatives, ens les està explicant ara mateix, una d'elles aquesta d'aturar els delfinaris, però també, per exemple, i tot el que has aconseguit, potser ha resultat aquest any, aquest 2022, al mes de març, en què la mateixa Unió Europea t'ha anomenat ambaixadora del Pacte Climàtic de la Unió Europea. No és poca cosa, això. Sí, estic molt orgullosa i molt agraïda de que m'hagin nombrat ambaixadora pel Pacte Climàtic de la Comissió Europea. I, bueno, molta feina una altra vegada, no? I bueno, jo a través d'allà intento conscienciar a les persones i explicar-los què poden fer i com ho poden fer. Perquè és ara l'hora d'actuar i per això és superimportant conscienciar, perquè al final, per mi, els ecosistemes saludables, la biodiversitat, l'hem de cuidar i, òbviament, respectar, no? O sigui, hem de canviar la nostra relació amb la natura, amb els animals, i al final nosaltres no deixem de ser una espècie més en aquest planeta. I crec que, bueno, jo crec que els humans ens creiem, no sé, perfectes perquè tenim més recursos, més diners, armes, però és tot el contrari. Jo crec que els humans són l'espècie més imperfecta i autodestructiva. El canvi climàtic avui en dia s'ha de tractar com una emergència climàtica, perquè és una realitat, no? La pèrdua de la biodiversitat és part del canvi climàtic. I, bueno, o sigui, sempre som nosaltres el que està destruint el planeta, els que està destruint-ho tot, el planeta, els ecosistemes, els animals, tot.
Llavors, per això estic lluitant, perquè vull que gent jove, altres futures generacions, puguin viure en un món saludable, en un món que no estigui contaminat i que no s'acabi, no? Perquè al final nosaltres, la meva generació, és la generació amb la possibilitat de fer un canvi real. Però és possible que també siguem l'última generació amb aquesta possibilitat abans que sigui massa tard. I és per això hem d'actuar ara. Certament, la multitud de variables que nosaltres també constatem a través de la difusió que puguem fer, i molta altra gent ho fa, són dramàtiques, eh? Seria per llançar-nos per la finestra si no fos perquè realment hi ha solucions efectives i al final hem de confiar una mica també en el poder de la gent. Però, per exemple, i a nivell d'escalfament, doncs tot indica ja que anem cap als 3 graus d'escalfament a nivell planetari, a nivell de la Terra, amb tot el que això comporta per als animals, per als hàbitats, per a les mateixes persones i la supervivència de l'espècie humana. Però, com dic, hi ha solucions, Olivia. Hi ha molta gent, i especialment gent jove, que està començant i està creant moviments que ara mateix són molt potents. Citem, per exemple, Fridays for Future, Extinction Rebellion, Scientists Rebellion, és a dir, els mateixos científics que fa poc, però finalment ho han fet, comencen també a lluitar davant d'aquesta emergència. Suposo que tot això ho veus també d'alguna manera amb cert optimisme. Òbviament, sí, totes aquestes organitzacions són, en la meva opinió, supernecessàries. Al final, gràcies a elles, estem sortint al carrer, estem manifestant-nos. I, bueno, en aquell moment no es parlava, no?, sobre el canvi climàtic. I bueno, escolto a l'Antonio Gutiérrez i vam veure ahir què va dir, bueno, això de les... De la, bueno, va dir que estem realment en un moment crític, no? Estem en un moment d'emergència. I ahir va anunciar, bueno, això de les petrolieres, les empreses del gas, que es haurien de frenar urgentment. I bueno, jo crec que és súper important conscienciar des dels 2 anys. És superimportant que els nens petits ja tinguin interioritzat i que ells siguin els que conscienciïn a la seva família, als seus germans, als seus amics i a les seves futures generacions. És superimportant també que sortim al carrer, manifestar-nos molt més del que estem fent, deixar la mandra de banda i adonar-nos de que som nosaltres, les persones, els ciutadans, que tenim molt que dir, no? Tenim molt que manifestar-nos i al final des del nostre consum podem demanar canvis també, no? Perquè al final el canvi el podem fer nosaltres, no? La nostra veu és molt poderosa. Quan més siguem, més ens escoltaran. Els governs ens podran escoltar. Per això ens hem d'unir forces, al final estem tots en el mateix vaixell. Tots estem davant d'aquesta emergència climàtica i tots hem de lluitar per intentar frenar-la, perquè al final és el nostre planeta, la nostra casa, i sense ella no podríem viure. Tot això que dius, evidentment, i tu has tingut, per exemple, doncs, grans referents, i la gent de vegades diu, home, però és que clar, és que això és molt difícil. Bé, tu has tingut uns referents com pugui ser, per exemple, la Jane Goodall, que fins i tot doncs, ara vas poder parlar amb ella, ets com ambaixadora, diguem-ne, també de l'Institut Jane Goodall, en aquest cas que fa una feina excel·lent, per qui no la conegui, en els primats, no? En l'estudi dels primats, i també la difusió a nivell de tot el que suposa el respecte pels animals i la natura. Doncs bé, has aconseguit això, és a dir, tots aquells referents que tenies, has aconseguit anar a, fins i tot formar part d'aquesta lluita, d'aquesta lluita que és necessària, i per tant, vol dir que això, no sé si tens aquesta percepció, que la gent també ho pot aconseguir, no? Perquè clar, a vegades es veu com a molt difícil, però potser no ho és tant. Sí, bueno, per mi altres referents serien Sylvia Earle, David Attenborough, i també fundacions com organitzacions com Wild Foundation o World Animal Protection, perquè són organitzacions que
fan molt sense dubte, com Fridays for Future, Extinction Rebellion, com has dit tu abans, perquè querer és poder, no? La famosa frase. Hem de deixar de donar excuses perquè estem davant de la quarta extinció massiva. I aquest cop, qui s'extingirà? Nosaltres, els humans. Llavors, jo crec que és essencial que els joves ens posem les piles, que sortim als carrers, que actuem, que conscienciem a les persones més grans que nosaltres i que fem pinya per intentar arribar als que de veritat poden canviar les coses, que són els governs, perquè ells poden canviar les lleis. I això és el que ens fa falta. Lleis que puguin canviar les coses cap a millor. El 2000, fa 2 anys, diria, vas enviar també i vas participar enviant uns vídeos que podeu consultar també a la teva pàgina, no? oliviamandel.com, pel Dia de la Terra. El Dia de la Terra, unes cartes dirigides a la Mare Terra. No a la Fundació Terra, a la Mare Terra. No sé si per acabar, ja, Olivia, no canviïs ara un gran missatge institucional, però sí que podries dir a la gent que ens estigui escoltant en referència a tot això que poden fer. Bueno, doncs aquestes cartes, al principi de tot tenia que fer unes ponències presencialment a Nova York per Earth Day Initiative, el seu 50 aniversari. I bueno, per culpa de la pandèmia es va tenir que cancel·lar. I clar, jo havia escrit 3 cartes al planeta i no volia desperdiciar-les, no volia que es quedessin allà i que ningú les pogués escoltar. Llavors, bueno, enmig de la pandèmia, la meva mare em va ajudar a gravar-les amb les eines que teníem i les podeu veure també al meu YouTube si us interessen. I, de fet, ja ni me'n recordava d'elles i m'has tornat a llegir i m'he emocionat perquè, bueno, realment adoro aquest planeta i tota la meravella que ens aporta. I jo crec que, bueno, al final són cartes que realment, bueno, la primera va ser, vaig llegir una carta que va dir un Native American que es deia Chief Seattle de la Duwamish Tribe, que va dedicar la seva carta a Franklin Pierce. I bueno, és una carta súper emocionant i realment toca el cor, perquè és que és increïble, no tinc paraules perquè el seu missatge bàsicament és que pensem abans de consumir tot el que consumim, que tenim que escoltar els indígenes, tenim que escoltar la natura, tenim que escoltar els animals, perquè ells també ens diuen coses. I, bueno, ells ens poden dir molt, ens poden ensenyar un munt de coses, com tornar a l'essència de com fer i anar per la vida, no? Bàsicament. Acabo amb una petita dada. Els humans som l'única espècie que tenim deixalles, que creem contenidors. Per tant, vol dir que potser no és tan necessari tota aquesta multitud de residus que tenim. Escolta'm, seguiu-la. Olivia Mandel, signeu també aquesta campanya. No és país per a delfines. Bé, abans informeu-vos-en, però vull dir, si podeu i si esteu d'acord, signeu-la. I sobretot podeu seguir també tot el que fa i us animo també a lluitar, i tu, Olivia, a seguir lluitant d'aquesta manera també, per la consciència i el respecte dels animals. Gràcies per atendre'ns avui. Moltíssimes gràcies pel vostre temps.